si pudiéramos hacer un análisis de cuál es la situación de la crisis multidimensional, porque no es una única cuestión, sino son varias, hablaríamos de principalmente un problema o un desafío con la cuestión del cambio climático, el aumento de la temperatura global, la enorme pérdida de biodiversidad y una tercera pata importante del análisis sería la enorme crisis energética y material a la que nos enfrentamos actualmente. Por último, esto se tendría que enzarzar o que vertebrar con una perspectiva de crisis social o de crisis también de cuidados. La proyección de la cultura desde lo pedagógico, justamente lo que tiene que procurar es cuestionar, generar un diagnóstico de esta crisis multidimensional para no reproducir estas dinámicas o este orden social que nos lleva a superar, como estamos viendo, a extralimitarnos físicamente en un planeta que es completamente limitado y por tanto a seguir generando estos mecanismos globales que impactan en nuestro patio del cole, en lo que a la familia le cuesta comprar un estuche, en lo que a la familia le cuesta alimentar y dar almuerzo a sus hijos e hijas, en cómo quema el cemento en nuestro patio, en cómo nuestras aulas no tienen aire acondicionado y nos morimos de calor y nos morimos de frío. Pero si la pedagogía no tiene una mirada sobre esta cuestión, un diagnóstico y una propuesta curricular estratégica sobre esta crisis multidimensional, lo que hacemos justamente es continuar reproduciendo esta perspectiva, ¿no? Esta crisis. En l'àmbit educatiu jo distingiria dues qüestions fonamentals que cal adreçar en el context de canvi climàtic. El primer és l'educació, és a dir, com estem educant els nostres xiquets i xiquetes per a un món canviant. És un món que no és el d'ahir, amb el qual els hem de donar ferramentes per a que puguen enfrontar-se a un món distint i sobretot tractar de que ells i elles també puguen frenar aquest canvi climàtic i viure en un món millor. La segona part seria com s'estructura, diríem, l'àmbit físic de l'aprenentatge, és a dir, com són les nostres escoles, com són els nostres instituts, els nostres centres educatius, perquè estan pensats per a un clima que ja no existeix i són edificis moltes vegades molt durs, en els quals no n'hi ha massa ombra o no n'hi ha massa natura, i això fa que, es perda la connexió amb la realitat climàtica i la realitat natural, i dos, comencen a ser en alguns moments espais hostils, espais en els quals fins i tot el propi aprenentatge és difícil perquè fa massa calor a l'aula. I això el que requereix, al meu parer, és un enfocament integral de centre, és a dir, tractar la qüestió curricular i la qüestió física, també la qüestió alimentària o el tema dels jocs o el tema de les relacions humanes, com un tot per a enfrontar la crisi climàtica des dels centres educatius. El nostre projecte educatiu, una de les eines fonamentals és la sostenibilitat. Volem connectar amb la societat té una demanda, és que n'hi ha una crisi climàtica a nivell mundial i hem de preparar el ciutadà per a fer front a aquesta crisi climàtica. Per això el centre treballa en ser un centre sostenible, treballem el reciclatge, treballem l'estalvi energètic, treballem els patis sostenibles, estem formant una comunitat energètica per a ser sostenibles energèticament i tot això crearà un ciutadà per al futur que pugui fer front a la crisi climàtica que ja és evident que tenim damunt. El centre estava portant a terme un projecte d'innovació pedagògica de renaturalització de patis sostenibles, actius. En aquesta implementació del projecte d'innovació vam contactar amb Fent Estudi, és una empresa que ens ha ajudat a dur a terme aquest projecte, a fer-lo realitat en més profunditat. Doncs la intervenció de renaturalització en el pati, enfocada a la construcció del refugi climàtic, se fa fonamentalment en tres aspectes. Vull dir, una se basa en tindre un sòl i un terra permeable, o sigui, mantindre la humitat i generar ombra, també. Aleshores, tot el disseny s'ha fet en aquest sentit. Què hem fet? Hem aportat terra, hem plantat arbres, hem ficat uns vaporitzadors, hem aportat corfa de pi, hem plantat aromàtiques, enfiladisses, per a generar com un espai que la pròxima primavera i mesos d'estiu puguem demostrar que té un confort i un benestar major, o sigui, i pugui baixar les temperatures entre 10 i 15 graus. En una zona naturalitzada tenen un lloc on se desperten més sentits i està clar que quan més sentits es desperten, l'ensenyança
l'aprenentatge i ensenyança és molt més colpidor. No? Aleshores, ens interessa per tot, per salut, per una millor ensenyança més efectiva i sobretot també perquè entenguen l'educació ambiental i el planeta que tenim, perquè l'aprenguin a respectar. Si el tenen, l'aprendran a voler i a estimar. No? I així també estem plantant llavoretes perquè en el futur aquests xiquets i aquestes xiquetes cuiden un poquet més la natura que l'han cuidat nosaltres o que l'han volgut nosaltres. No?